El Consorci Hospitalari del Parc Taulí és una institució sense ànim de lucre, formada per entitats públiques i privades. La seva missió és donar atenció hospitalària i sociosanitària de qualitat als ciutadans de Sabadell i de la seva àrea de referència. El Parc Taulí està ubicat a Sabadell, una ciutat de 200.000 habitants a 26 quilòmetres de Barcelona. L'hospital està construït sobre terrenys de l'antic Parc del Taulí, lloc d'on pren el nom, molt a prop de la Torre de l'Aigua, que alhora és un edifici emblemàtic de la ciutat. La seva situació al centre de la Gran Via, just al costat d'un eix de comunicacions viàries força important, assegura l'accés a les principals ciutats catalanes. El Consorci és l'instrument que tenim els ciutadans perquè siguem atesos hospitalàriament. Però el Consorci també aporta noves tecnologies, reforça el sector terciari i incrementa la centralitat de la nostra ciutat. Per tant, el Consorci Hospitalari és una aposta estratègica de Sabadell. L'àrea sanitària de referència del Parc Taulí la formen un total de 12 municipis de la comarca del Vallès Occidental. En total, uns 400.000 ciutadans són clients potencials de l'actual Consorci. Abans de la seva creació, l'assistència hospitalària a Sabadell es repartia en centres de diferent titularitat. Entre d'altres, la Clínica Infantil del Nen Jesús, propietat de la Caixa d'Estalvis de Sabadell, la Clínica Santa Fe i la Clínica La Creu, propietat de la Mútua Sabadellenca, l'Hospital Mare de Déu de la Salut i Residència Albada, propietat de la Fundació Hospital i Casa de Beneficència de Sabadell. És en aquest context que el 13 d'octubre de 1986 neix el Consorci Hospitalari del Parc Taulí. Les raons de la seva creació són variades. D'una banda, les clíniques de Sabadell passaven per greus problemes econòmics. D'altra banda, la Generalitat disposava ja de capacitat d'actuació en matèria sanitària i, a més, hi havia un gran edifici propietat de la Universitat Autònoma de Barcelona, construït i sense cap ús definitiu. No hem d'oblidar, però, que el Consorci va ser possible gràcies a la voluntat expressada de tots els professionals mèdics i no mèdics que van fer funcions de motor d'una fusió de cultures sanitàries molt diverses. El procés de fusió fou un fet transcendent, malgrat que no va ser gens fàcil, ja que implicà sacrificis i renúncies fins a arribar-hi. Jo crec que va tenir dos grans protagonistes. Per una banda, l'entusiasme de la gent que treballava als centres aleshores i per l'altra, l'esforç dels directius que van saber engrescar els responsables de les institucions a trobar solucions als problemes polítics, econòmics, jurídics i patrimonials tan diferents. Davant d'aquella situació, 6 institucions van prendre la responsabilitat de tirar endavant una fusió molt singular i innovadora al sector sanitari català. En el Consorci hi participen la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Sabadell, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Caixa d'Estalvis de Sabadell, la Mútua Sabadellenca, actualment Sabadell Mutual, i la Fundació Hospital i Casa de Beneficència de Sabadell. El Consorci Hospitalari del Parc Taulí no és només un hospital. Es tracta d'una empresa sanitària amb múltiples serveis. A més de l'Hospital de Sabadell, el Parc Taulí dona serveis sociosanitaris mitjançant el Centre Albada, que s'ocupa de l'assistència a la gent gran, i el Centre de Salut Mental. L'Hospital de Sabadell disposa de més de 600 llits hospitalaris amb una oferta de serveis que comprèn totes les especialitats pròpies d'un hospital general. Per la seva banda, el Centre Albada, amb més de 200 places, atén a persones grans. L'entitat disposa d'unitats diferenciades per tal que cada persona trobi el grau de confort i atenció que precisa. El Centre de Salut Mental dona assistència a malalts adults i també als nens i joves que ho necessiten. A més, en el Parc Taulí es troba la unitat de diagnosi per la imatge d'alta tecnologia, l'UDIAT. Aquesta unitat, creada el 1992, disposa de tecnologia avançada que permet realitzar proves diagnòstiques complexes. La recerca,
La docència i la formació continuada són també eixos fonamentals en l'activitat del taulí. Un exemple n'és la Fundació Parc Taulí, que va ser creada per ajudar a la consecució d'aquest objectiu. El nostre hospital va ser acreditat per formar metges especialistes en 1989. Actualment ja tenim més de 50 metges que s'estan formant al nostre hospital amb un programa comú de formació per a totes les especialitats i amb un programa d'avaluació pilot a Catalunya. 10 anys després del seu naixement, el Parc Taulí és avui una entitat prestadora de serveis sanitaris a qualsevol persona que així ho necessiti. L'equitat d'accés i d'atenció són dos dels elements que defineixen la tasca dels professionals que hi treballen. Tots els ciutadans, des dels més menuts fins als més grans, hi troben els serveis que precisen gràcies al desenvolupament d'unitats específiques que responen a les necessitats que cada grup reclama per a la resolució dels problemes de salut. I això no només en el seu aspecte purament físic, sinó en els aspectes socials, psicològics i també culturals. Es tracta, en definitiva, d'un centre per a tothom, perquè, tal com diem sovint, estimem la vostra salut. La voluntat de treballar pel malalt de forma personalitzada i integral i la realitat que es viu a tots els centres ha fet que el Parc Taulí desenvolupi una nova forma d'organització, les unitats per processos assistencials, les UPA. Una UPA és una unitat de procés assistencial. És una organització assistencial per donar resposta a un problema de salut prevalent i concret. És cabdal que intervinguin en aquest procés els diferents professionals implicats, garantint un continuum assistencial per als diferents àmbits d'atenció on s'atengui aquest malalt. Per tal d'assolir aquests objectius, és fonamental afavorir formes de comunicació i informació entre el malalt, els familiars i els professionals. Aquest intercanvi resulta positiu en l'atenció al malalt i permet establir sistemes de millora en l'assistència al pacient. Els serveis d'atenció al client són un exemple d'entendre aquesta forma d'assistència. La tasca de recollir les opinions i expectatives dels clients ens ha portat, d'entre altres, algunes d'aquestes decisions, a ampliar l'horari de visites, a millorar el confort de pacients i acompanyants i a oferir un tracte més humà i personalitzat. Des de la seva creació, ara fa 10 anys, el Parc Taulí ha doblat pràcticament la seva plantilla. Avui, quasi 2.000 persones treballen en aquest complex sanitari donant cada dia el millor d'ells mateixos. Avui, el Consorci juga un paper força important dins del sector sanitari català. En termes d'assistència, el Parc Taulí és un dels hospitals de Catalunya amb major nombre de malalts ingressats, 25.000 l'any 1995. Altres dades han augmentat des de la fusió. Primeres visites. Malalts ingressats. Intervencions quirúrgiques. Parts. L'estada mitjana a l'hospital, és a dir, els dies que es necessiten per resoldre els problemes de salut dels malalts, és de les més baixes entre els hospitals catalans. La inclusió d'especialitats mèdiques no cobertes anteriorment i l'organització d'equipaments punters asseguren un servei eficient i de qualitat. Els 80 projectes d'investigació aprovats en el darrer any i la formació constant de metges especialistes en formació i llevadores són altres indicadors de la completa activitat del centre. Per la seva banda, el centre Albada ha atès a 555 malalts durant el darrer any en les seves unitats diferenciades. Durant aquests 10 anys s'ha treballat també per resoldre els problemes financers que s'arrossegaven des de la creació del Consorci. Avui podem dir que, tot i les dificultats del sector sanitari en general, el Consorci és una empresa econòmicament sanejada i amb visió de futur. Nosaltres creiem que els reptes immediats tenen dos grans apartats. Per una banda, millorar l'atenció a urgències i traslladar els serveis de pediatria aquí al recinte. I per altra banda, actuar decididament en la millora del treball dels nostres professionals, que són els que fan possible l'atenció. Aquests objectius s'aconseguiran mantenint la gestió empresarial centrada en la qualitat en l'assistència, sense deixar de banda el futur. Els reptes a llarg termini del Consorci són la d'ampliar l'oferta de serveis. La població té necessitats, la institució
té mitjans per poder-los atendre i es tracta de canviar una mica el sentit que fins ara teníem d'un únic client, el Servei Català de Salut, i incorporar-hi nous clients que ens permetin atendre aquesta important demanda. Tots aquests resultats són fruit del treball de tothom, de cadascuna de les 2.000 persones que dia a dia, any rere any, s'esforcen per donar el millor d'ells mateixos a persones amb problemes de salut. Amb el seu treball, la seva preparació i l'actualització constant de coneixements, aquests professionals asseguren que la qualitat continuarà sent l'identificatiu del Parc Taulí.